amics, família, ens trobem sortint de la AP7, direcció Reus, al peatge de Reus, i diem no vull pagar. Ens dirigim cap al manual i no vull pagar. Hola, bon dia. Mira, no vull pagar. Ara el senyor surt de la guixeta per prendre's el número de matrícula mentre sona Miles Davis de fons. Tenim el semàfor en vermell, la barrera baixada. I el treballador de Vertis pren nota de la matrícula. Ara es dirigeix cap a la part de darrere del cotxe per comprovar que la matrícula és la mateixa i prendre nota del model, suposo. €8,65 és el que costa el peatge. En aquests moments ha tancat la finestreta. Suposo que per intimidar, no sé de què, però bueno. Que no penso pagar cap més peatge. S'ha acabat, prou. S'ha de respectar, suposo, la voluntat de no filmar-los a ells. Per tant, ho hem de tenir present. Se solen molestar bastant. Per tant, ho respectem. I seguim aturats aquí en el peatge de Reus. Hem fet el trajecte Barcelona-Reus per la AP7 i ens ha costat €8,65 i amb tota la calma del món animo a tothom a dir no vull pagar, però ja està bé. Aquestes autopistes estan més que amortitzades i ja n'hi ha prou. Hem obert el semàfor en verd. Gràcies. Semàfor en verd. Seguim la marxa cap a Reus. Som-hi tots, no vull pagar! No vull pagar! S'ha acabat! Ni un cèntim més, prou!